El torn del grup parlamentari de Junts per Catalunya, del senyor Lluís Font, quan vulgui. Gràcies. Senyor president, senyores i senyors diputats, si ens fessin concretar en poques paraules quin és el sentit de la nostra activitat política, jo crec que diríem les persones, preservar el benestar dels 7,5 milions de ciutadans de Catalunya, ajudar i col·laborar al seu progrés personal i col·lectiu. I en aquesta tasca a ningú li preguntem quina llengua parla a casa, si és soci del Barça o del Real Madrid, si té devoció per la Moreneta o per la Verge del Pilar, que demà és el seu sant. El que és important és plantejar-nos quin futur volem per les generacions que vindran, pels nostres fills. Volem nosaltres tenir capacitat per fer polítiques al servei d'aquest benestar? O acceptem que altres determinin en última instància el que podem o no podem fer, fins i tot amb els nostres propis recursos? Volem poder dissenyar polítiques específiques i sectorials amb plenitud de recursos, que això no vol dir menys tenir la necessària solidaritat amb totes les regions i països que tenen dificultats. Aquest és el tema fonamental i això és el que ens ocupa aquí. Per tant, aspirem a una societat de persones independents que en plenitud pugui dissenyar el seu futur. I aquesta societat que ja construïm cada dia de persones independents és una societat on es poden debatre els temes, on no hi ha tabús, on parlar de qüestions no suposa una divisió o una fractura. Més aviat, quan es barregen els termes i es polititza la judicatura o es judicialitza la política, és quan comença a haver-hi complicacions. Quan a vegades es fa populisme, se simplifica o hi ha demagogia. Nosaltres pensem que en una societat de persones independents i lliures, capaces de prendre decisions per compte propi, es pot parlar de tot i aquest és el sentit i el fonament de la nostra tasca. La companya Marta Vilalta, que m'ha precedit, ja ha explicat el sentit de les propostes de resolució que el govern i els grups parlamentaris que hi donem suport presentem a aquesta cambra. Jo dedicaré el temps de la meva intervenció a glossar-ne una mica la filosofia, l'esperit que hi ha al darrere. En primer lloc, m'inspiraré en un llibre escrit pel professor Manuel Cruz, que com a independent forma part del grup socialista a Madrid, és un filòsof reconegut, que en el llibre Hacerse Cargo formula molt bé el que em sembla que és el punt crucial. Jugant amb les paraules, estableix unes antinòmies i diu: l'antònim, l'oposat d'igualtat, és desigualtat. L'antònim de diversitat, o singularitat, perquè en el fons la diversitat és el resultat de moltes singularitats individuals i col·lectives, és l'homogeneïtat o la uniformització. I ell segueix dient: cal trobar un punt d'equilibri entre dos extrems oposats igualment dolents. En primer lloc, no confondre la igualtat amb la uniformitat, però per altra banda, no consagrar, no acceptar tàcitament la desigualtat amb el pretext que hi ha diversitat. Per tant, com trobem un punt d'equilibri que faci compatible la igualtat d'oportunitats, el sentit profund de l'equitat, amb el reconeixement de la singularitat de les persones i de les institucions? A la manera aristotèlica, jo crec que les polítiques socials que presentem a través de les propostes de resolució i que en el fons emanen de l'acció de govern pretenen això: un profund reconeixement de la singularitat de cadascú, perquè és una riquesa i no un problema, i quan dic cadascú em refereixo a persones i institucions, i alhora afirmar, consagrar el dret a la igualtat d'oportunitats, a l'equitat. Catalunya té una llarga tradició d'iniciativa social.
Quan jo a vegades he parlat d'aquest terme, algú em qüestiona la paraula tradició i m'agradaria glossar-la. És veritat que hi ha una mentalitat clàssica que atribueix la tradició a un triangle família, pàtria i religió. Però seguint Peguy, Finkielkraut i altres, ells consideren que en el fons la tradició són els èxits col·lectius, les lluites compartides, allò que configura el caràcter d'un poble. En el cas francès, la Revolució Francesa i les que l'han seguit, que han consolidat uns drets i unes obligacions, uns èxits, uns assoliments. Doncs jo crec que la iniciativa social a Catalunya està molt lligada a la tradició nostra i això ens singularitza i ens distingeix d'altres països, d'altres cultures, d'altres mentalitats, per exemple, orteguianes, que consideren que la vertebració d'un país, d'una societat, es fa exclusivament a través de l'Estat. Aquesta permeabilitat de la iniciativa social plural i de l'Estat jo crec que és molt forta, molt potent i permet atendre l'especificitat del territori. I això explica per què nosaltres parlem d'una societat del benestar, on l'Estat fa un paper de locomotora, ocupa una centralitat evident, però busca la manera de crear un marc de col·laboració estable amb un seguit d'institucions del tercer sector, fundacions o entitats de caràcter privat que tenen aquesta finalitat filantròpica i poden contribuir des del coneixement específic de la realitat, des del seu desig de transformació social, a construir el bé comú, el bé compartit. Jo crec que aquest és un gran patrimoni, que no és purament la solució per la crisi de l'estat del benestar, producte de necessitats creixents. A vegades sento dir, com que la gent gran viu molts anys, com si això fos un problema, quan és un gran èxit col·lectiu gràcies a la ciència i al benestar. El que hem de trobar és fórmules creatives de donar resposta a les seves necessitats, combinant el paper de locomotora de l'Estat i tota aquesta iniciativa social, veïnal, de petits i grans grups, que aporta la seva creativitat i, entre tots, construir aquest marc de prestacions socials. La companya Marta Vilalta ja ha parlat del talent. Ens sembla que el talent és vertebrador. D'Estònia se sap que és un país on el tema digital s'ha desenvolupat molt, però la clau és la seva aposta pel talent. Un cop recuperada la independència, ells estableixen com a eix vertebrador de la política del país la promoció del talent, des de donar oportunitats educatives a l'escola Bressol, articular un sistema que és el que ha de funcionar i evitar l'abandonament escolar, articular-hi una FP, una formació continuada ocupacional, les escoles d'adults, la universitat i fins i tot la formació per l'ocupabilitat dels treballadors en previsió que alguns d'ells es poguessin quedar sense feina. Aquest és segurament el gran eix i per això nosaltres en les PRs hem insistit molt en aquesta qüestió, perquè és la gran aposta de futur, estructurar el nostre país, la nostra societat, a partir del talent. I hauríem de dir els talents, perquè són múltiples, són diversos, són aquestes intel·ligències que posades en comú constitueixen la gran riquesa que tenim. Jo crec que Catalunya, si algun actiu té, precisament és l'aportació de la seva gent. I en aquest sentit hem rebut un gran benefici, que és l'arribada de moltes persones vingudes d'arreu del món, sobretot en la dècada de 2000 a 2010, més d'un milió de persones, els emprenedors, els que no es conformaven amb una pobresa endèmica, els que volien donar un futur d'oportunitats, molts dels quals parlaven llengües com l'àrab, que són internacionals. Hem de garantir els drets socials de tots i hem de revertir el que podia aparentment ser una dificultat en un gran actiu, que és disposar de més talent, de talent múltiple, d'una capacitat plurilingüe, per posar-la al servei del benestar, del desenvolupament i en un món complex on la comunicació és fonamental, multiplicar els nostres actius. L'1 d'octubre de l'any passat va ser remarcable en molts sentits, però jo en destacaria molt dos. Un és l'empoderament de la gent, de les persones, per fer front a les dificultats. Jo crec que això és latent a les nostres propostes. Nosaltres pretenem empoderar les persones i seguir-les empoderant.
no sols en temes de caràcter nacional, sinó sobretot per fer ús de la seva independència donant resposta a les seves dificultats i problemes. Perquè els reptes que tenim al davant de la pobresa, de l'abandonament escolar, de l'atur, de la desigualtat per raó de gènere, de la desigualtat del col·lectiu de LGTBI, d'habitatge, es podran donar resposta des de posar en comú aquesta intel·ligència col·lectiva. Moltes gràcies.